Tindrem una desena representació i ens ho farà ni més ni menys que una de les muntadores més importants de la història. No de la història, segons Orson Welles, perquè ella va treballar, la millor muntadora del món. I si diu Orson Welles, qui som nosaltres per portar-li la contrària? M'estic referint a Helena Jaume Andreu, que està asseguda aquí a la tercera fila. Ella és la muntadora de Campanadas a Medianoche, la va muntar a Madrid l'any 64-65, fa 53 anys. Ella en tenia 29. El muntatge va durar gairebé un any. I ja que està aquí, el que farà és una mena de performance històrica. Ens representarà el monòleg en l'agonia de Percy Hotspur després de la gran batalla, de la meitat de la pel·lícula. L'aspirant al tro té una baralla amb el príncep Hal, guanya el príncep i Percy, abans de morir, diu el que tu ens representaràs tot seguit. Helena, moltes gràcies per ser aquí en aquest moment. Bueno, ho intentaré. Això de fer d'home no se'm dona bé. Harry, m'has robat la meva joventut. Sento menys la pèrdua d'aquesta fràgil vida que la fama que tu heretaràs de mi. Aquesta idea em fareix més que l'espasa motivant la meva carn. Però això no és sinó un pensament. Els pensaments són esclaus de la vida. I de la vida se n'enriu el temps. I el temps, senyor de tot allò creat, també s'ha d'aturar. Si pogués dir la meva profecia. Però la gelada mà de la mort segella els meus llavis.